Hola, el tema d'aquest tutorial són els blocs laterals dins d'un curs Moodle 4.1. Primer de tot començarem amb el bloc lateral de l'esquerra. Aquí ja estem a la interfàs del Moodle de l'Escola Oficial d'Idiomes del Drassanes. Estem a inici. Aniré als meus cursos per seleccionar un curs. Aquí els tinc marcats com cursos destacats. Podem tenir tots o amb els amagats, destacats, etc. I agafaré aquest curs que s'està muntant, encara està pràcticament buit, per veure com funciona el tema dels blocs laterals. El bloc lateral de l'esquerra és el que es troba aquí a l'esquerra i obre l'índex del curs. Com podeu veure, els blocs laterals surten sempre tancats per defecte. S'ha de clicar a dalt per obrir. L'índex del curs ens permet navegar amb molta facilitat dins del curs. Ho podem fer directament des de la part central, marcant els temes, o des de l'índex lateral de l'esquerra. Si cliquem aquí a un tema en concret, els temes estan encara buits, veureu que aquí s'obre el tema buit. Aquí s'han d'afegir activitats i recursos. Si volem tornar a la part central del curs, hem de clicar a dalt. El mateix passa amb el bloc lateral de l'esquerra. Podem anar directament a un tema, el tema 4, i aquí ens sortirà el tema 4. Però si volem tornar al curs, podem clicar aquí a la part de dalt, frases fetes i refranys en català, i torna a sortir el curs sencer. Vale? Es pot obrir, aquí tinc aquest tema obert, o tancar. Vale? Tancar o obrir el tema en concret. Bé, si anem al mode d'edició, que està aquí a dalt a la dreta, això ens permet moure els temes. I els temes es poden moure des d'aquí directament, però com que són temes que estan amb un número, automàticament es modifica el número. Si jo volem moure el tema 5 a la segona posició, aquest tema 5 es converteix en el tema 2 i tota la resta de temes també s'adapten. Vale? Però si els temes estan personalitzats, aquí al tema 2 poso refranys en català. Vale? Queda adaptat i jo vull moure aquí. Es mouen els números de la resta, però aquí queda tan sols el nom de la unitat. Vale? Molt bé. Els temes es poden moure dins de la part central. Vale? Si jo tinc aquest qüestionari aquí i el vull posar a un altre lloc, al tema 8, és tan senzill com marcar aquí, al costat, mou, i seleccionem el lloc. O torno a posar al tema 1. Vale? Així que la possibilitat de moure els temes, de canviar la posició, la podem fer dins de l'índex del curs, que està al bloc lateral de l'esquerra, o dins del curs central. Això serien les informacions més importants sobre el bloc lateral de l'esquerra. Aquí desactivo el mode d'edició i anirem a veure el següent punt. Bé, el següent punt és el bloc lateral de la dreta. Ara veurem quines funcionalitats i utilitats pràctiques té aquest bloc lateral, que es troba situat a la dreta. Bé, aquí estem un altre cop al curs i tenim els dos blocs laterals tancats per defecte i volem obrir el bloc lateral de la dreta. Aquí es troba el calaix de blocs i aquí podem posar de tot. Aquí tenim un calendari i les activitats. I si volem afegir algun bloc, hem de clicar al mode d'edició. Cliquem aquí al mode d'edició i com podeu veure, si voleu afegir un bloc, ja surt aquí, al principi del tot. Vale?
Volem afegir un bloc i aquí tenim les diferents opcions, ¿vale? Bé, aquí tenim uns blocs ja acabats. Si poso activitat recent, ¿vale? Tindrem el bloc de l'activitat recent. Com podeu veure, l'activitat és de dilluns, 21 d'agost, etc. Altres possibilitats és canals d'informació, cerca als fòrums, comentaris, compleció automàtica, darrers anuncis, la descripció del curs o del lloc, una entrada aleatòria de glossari o entrades recents al blog, esdeveniments propers, l'estat de compleció del curs, si cliqueu aquí, veureu l'estat de compleció del curs, però aquí s'han de definir criteris. Ja? Ara vull amagar això, amaga el bloc estat de compleció del curs, o el vull configurar, o donar permisos, o vull suprimir aquest bloc. Ara ho suprimiré. Suprimeix. Encara no vull posar aquest bloc lateral. I després també podem afegir etiquetes del blog, insígnies recents, menú, progrés de la compleció, resultats d'activitat i aquí els usuaris en línia. Si cliquem a usuaris en línia, podeu veure quins usuaris estan treballant actualment dins d'aquest curs. I, com he dit abans, si ho volem suprimir, és clicar en suprimeix el bloc. El que és molt interessant és la part de text. Això significa que jo vull crear un nou bloc HTML, ¿vale? I aquí per configurar aquest bloc hem d'anar a la rodoneta i poso en configura el bloc. Ara configuraré un bloc i vull posar un link directe a Roda Mods i el tema de refranys. Aquesta és una adreça d'internet molt interessant sobre el tema dels refranys en català. El que faré serà agafar una imatge. Ja tinc una imatge seleccionada a Pexels. La plataforma Pexels és gratuïta i la llicència de les imatges són lliures. Selecciono aquesta imatge, aquesta noia amb el llibre, poso copiar imatge. Pexels també permet treballar amb Canva, podem fer modificacions dins de la imatge. I ara torno al curs, pego aquesta imatge que és massa gran, la redueixo i com que està linkada a la imatge, no carreguem el curs, no carreguem la memòria d'aquest curs. ¿Vale? Aquesta imatge només és decorativa, cliquem aquí i traiem el text que posa, ¿vale? Però això és massa gran, posaré a veure 400, a veure com queda, d'aquesta imatge, i la vull tenir centrada. Bé, ja tinc aquesta imatge. Ara el que faré serà buscar l'adreça URL de la pàgina Rodamods Refranys, que la tinc aquí. He de seleccionar l'adreça. A veure. Vale, selecciono l'adreça de dalt, em poso a dalt de la imatge i hem d'introduir l'adreça URL i, molt important, poso obre en una finestra nova, de manera de que no es tanqui tot quan una persona clica aquí. Crear l'enllaç. Ja tenim creat aquest enllaç. Aquí podem decidir on ha d'aparèixer aquest bloc. ¿Vale? Per defecte a la dreta.
en aquesta pàgina, sí, que sigui visible i desa els canvis. I aquí, com podeu veure, ja tenim aquest bloc lateral, que són rodamots refranys, és un link directe a aquesta pàgina que és molt interessant. Desactivem el mode d'edició i, com podeu veure, queda d'aquesta manera. Aquí tenim el bloc de l'activitat recent, el calendari. Ara m'interessa tenir el calendari en primer lloc. Anem al mode d'edició i podem moure el calendari. A veure, podem moure aquí a dalt, vale? I ara m'interessa tenir aquest bloc abans de l'activitat recent i ho poso sota de calendari. A veure, no, el calendari en primer lloc. Vale, ara sí que tinc tot com vull, el calendari i aquest link directe. Desactivem el mode d'edició i queda d'aquesta manera el bloc lateral de la dreta. Les activitats, calendari i rodamots refranys. Si cliquem aquí a dalt, automàticament ens porta una finestra nova. El curs queda encara obert, però la finestra nova amb refranys en català. Aquestes serien, doncs, les informacions més importants sobre el tema dels blocs laterals dins d'un curs Moodle 4.1. Adeu.